Amposta ha celebrat aquest cap de setmana la segona edició de la Nit de la Cultura, una nit en la que es premia la dinamització cultural i social de la capital del Montsià. Enguany s'ha posat en valor la tasca de tres persones i una entitat de la ciutat que durant anys han treballat per la cultura d'Amposta. Des del consistori han volgut recordar la importància de seguir les tradicions en moments com aquest. Cultura i societat són dos termes que jo crec que són indissolubles, han d'anar junts. Al final, la cultura és l'esquelet, és la força, és l'ànima de la nostra societat i necessitem que sigui forta. I més encara en aquests moments, no? En moments en els quals hi ha certs discursos intencionats que pretenen fracturar la societat, discursos xenòfobs, discursos racistes, discursos homòfobs o masclistes, i jo crec que la cultura és aquella capa que ha de protegir la societat d'esta fractura malintencionada per part d'alguna gent. En aquesta edició els premiats han estat Mario López, per ser un dels estudiosos més importants de l'escriptor Sebastià Juan Arbó, Antonio Soler per la seva trajectòria musical i la colla de dolçainers i tabalaters Sanfaina pels seus 30 anys de la difusió de la cultura popular i tradicional. A més, el guardó pòstum s'ha entregat a Teri Panisello. Teri Panisello també va estar una persona vinculada al món de la música, però també ha estat, aquests últims anys, primer va tindre la part musical, però després, aquests últims anys, ha estat vinculada a una entitat, que és a l'Associació dels Amics del Camí de Sant Jaume de l'Ebre. Ell va estar pràcticament des del principi tirant endavant aquesta entitat i va ser també l'impulsor que aquí en Posta hi hagués un alberg per a tota la gent que fan este Camí de Sant Jaume. L'acte que es va celebrar a l'Auditori de la Unió Filarmònica d'Amposta va comptar amb música en directe del pianista Miquel Àngel Zaragoza.